Hola, m'ajudes? Mira, estic buscant l'Eva i és que no la trobo. Ets per aquí, Eva? Aviam. On ets? On ets? I aquí? On ets? On ets? Ni entre llibres et trobo. Eva! Eva! Ei, Eva, que t'estava buscant i m'han dit que tu també m'estaves buscant a mi. Vols que t'expliqui el que vull fer? Tothom ho sap, la meva especialitat són els llibres, la literatura, però també m'encanta la cultura, el safareig. I vas veure el meu vídeo de Sant Jordi? Em va quedar brutal, reporter a peu de carrer, com la Marta Riesco. Sigui com sigui, ja ho saps, soc molt polifacètic perquè què hem de fer els profes sinó cada dia anar innovant? Així que ens passem pel que s'hagi de fer mentre ens ho passem bé i gaudim. Així que ens n'anem, no? Vinga! L'Eva ho té clar, jo també. A què esperem?